Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! I els rius són mar, defensat, finançat, impunitat. És la llei de l'euro del capital, l'Europa dels estats. I la gent s'ho mira desafecció, simular, amagar desinformació. Tertulians manats pel govern, cap on anem? S'ha transformat en copiar, pegar. Una dos d'audiència són l'important. Avançar, liderar, buscant els mitjans, intentant colar el seu discurs, s'han anat corcant. Casa de bojos, això.